Bueno, teniu el Xavier Carceller per una banda i el Carles Pérez per l'altra, tots arquitectes, i bueno, i els deixo ja amb ells. Sí, teniu una miqueta. Sí. Va, doncs arrenco jo. Espera, això ho tinc. Vale. Deixem-ho acostar això perquè si no m'he d'acostar molt al micro. Hem de seguir-lo a través de la pantalla. Sí, d'acord. Bé, doncs, bona tarda. Ens ha tocat l'hora pitjor, l'hora terrible. Espero aniré veient els caps com van caient. Bé, intentarem, per això intentarem ser breus, si és possible, i farem la nostra idea. Se'ns va demanar féssim una exposició bastant de caràcter més aviat pràctic, aplicat, etc. Però el problema és que si entrem en detalls sempre això requereix molt de temps. I llavors quasi preferíem fer una primera intervenció una mica de context, i a partir d'aquí suscitar alguns temes, per si us voleu agafar, i a partir d'aquí doncs, entrar en el col·loqui. Bueno. Llavors, nosaltres passarem unes quantes diapositives sobre alguns conceptes bastant bàsics. Primer, sobre aspectes generals o globals, sobre l'urbanisme municipal, per cenyir-nos després en el PEIN, en el POM, perdó, sense entrar a fons. En tot cas, ja entrarem a fons, dintre el que nosaltres puguem saber, doncs, amb els temes que vosaltres plantegeu. No? Bé, doncs llavors, portem unes quantes diapositives més, que no per si després interessa, es planteja algun tema que interessi passar sobre aspectes del POUM, diguem, més aprofundits. Bé, llavors, començarem amb una qüestió que ja l'ha començat a plantejar aquest matí en Francesc López, que és sobre el tema de les plusvàlues, del que ell ha dit, utilitzar la terminologia de rendes de l'urbanisme. Nosaltres utilitzem la de les plusvàlues no perquè siguin incompatibles, sinó perquè és la que utilitza la legislació i, per tant, doncs preferim, en aquest cas, en aquesta exposició, utilitzar aquesta terminologia. Entenent les plusvàlues urbanístiques com aquells increments del preu dels immobles originats per l'evolució de les circumstàncies urbanístiques. El creixement de la ciutat, el desenvolupament de la ciutat, actuacions determinades, però en el cas nostre serien més aviat aquestes circumstàncies urbanístiques serien els plans. Els plans que poden canviar, diguem, les expectatives urbanístiques legalment reconegudes doncs, dels terrenys i que això implica un canvi en el seu preu. Llavors, clar, en el món capitalista, on el sòl forma part d'un mercat, doncs, el principal motor, jo diria, de l'urbanisme és la generació de plusvàlues per després la seva apropiació d'aquestes plusvàlues, doncs, en principi, pels particulars. Llavors, jo diria que de l'urbanisme que s'ha fet, doncs, podríem dir que el 90 i molts per cent dels plans no s'haguessin fet si no hagués sigut per aquesta motivació de generar, diguem, unes plusvàlues per un benefici, de cara a un benefici privat. Llavors, de tota manera, la legislació, aquest matí ja s'ha esmentat la mateixa Constitució espanyola, doncs la legislació estableix que una part d'aquestes plusvàlues, d'aquest increment de valor del preu del sòl derivat del planejament, doncs ha de revertir, ha de tornar cap a la comunitat i la legislació estableix l'obligació en aquests casos que generen, o en determinats casos que generen aquestes plusvàlues, doncs de que retornin en forma de cessions a les administracions actuants, normalment als ajuntaments, doncs de cessions de terrenys
Se sent bé? De terrenys amb aprofitament urbanístic, no? Llavors, per tant, una part dels terrenys doncs, que s'han de destinar a la creació d'habitatges, d'indústries o d'altres tipus d'activitat econòmica, doncs una part d'aquests terrenys han de, diguem, anar a parar en els ajuntaments perquè puguin desenvolupar polítiques d'habitatge, polítiques de generació de llocs de treball, del que sigui. La legislació estableix uns en determinats casos, doncs, que si cal ja detallarem després, doncs uns paràmetres, uns percentatges mínims de, és a dir, aquest aprofitament urbanístic, doncs un 10% o un 15% segons els casos, doncs ha d'anar a l'administració. A més, doncs també són de cessió obligatòria a l'administració, doncs els terrenys destinats a sistemes tipus naturalment els vials o els equipaments, els espais lliures, zones verdes públiques, etc. Tot això forma part d'aquest sistema, podríem dir, de compensació. I això va permetre als primers ajuntaments democràtics, jo diria sobretot les dues primeres generacions d'ajuntaments democràtics des de finals dels 70, doncs, en alguns casos, aconseguir canvis i transformacions molt importants en les ciutats, de millora de les ciutats, no? I de correcció de problemàtiques, heredades. Clar, aquest sistema que segueix, per tant, jo genero a través dels plans, permeto, senyor propietari o senyor promotor, doncs que en uns determinats terrenys que estaven qualificats com agrícoles i que s'hi podia plantar arròs o el que fos, doncs de cop i volta pots construir-hi habitatges, pots urbanitzar i construir-hi habitatges perquè he canviat el codi que hi havia d'aquests terrenys en el plànol d'urbanisme. I això pot representar de cop i volta, per aquest sol fet de que canvies un codi en un plànol, que el valor de mercat d'aquests terrenys es multipliqui, doncs una part d'aquesta multiplicació ha de retornar. Bé, això, el problema que té és que a la llarga, com que el sistema li dona la volta a tot, doncs s'ha convertit, ha agafat unes dinàmiques perverses. És a dir, l'obtenció de terrenys de cessions, de vegades per sessions de dubtosa utilitat pública, doncs ha sigut el pretext que ha permès tirar endavant doncs, una sèrie d'actuacions, d'intervencions urbanístiques, d'expansió sobretot de les ciutats, o de creació de ciutats al mig del territori, de ciutats, d'estructures més o menys urbanes al mig del territori, doncs, amb el pretext de que així tenim terrenys per una escola, que de vegades ja existia, doncs resulta que ha permès tirar endavant actuacions urbanístiques que han acumulat, que han generat unes amplíssimes plusvàlues i que aquestes situacions moltes vegades, a darrere d'això, doncs hi havia fenòmens de corrupció urbanística. Perquè clar, l'altre problema és aquesta plusvàlua com es reparteix. No sols entre públic i privat, sinó de vegades doncs, entre determinats agents públics i privats que intervenen en aquestes operacions. Llavors, per tant, és una dinàmica una mica perversa, perdoneu, aquí a la pantalla m'està sortint una cosa, bé, que aquí no surt, però aquí sí, no em deixa veure res. En tot cas, em diu que cal l'autentificació de la xarxa sense fil, cosa que m'és igual, però voldria treure-la. Cancela i està. Sí? Ah, clar, és que no és tàctil, ho he apretat amb el dit i no he fet res, clar. Bé. Llavors, val a dir que en aquests casos, moltes vegades, aquestes disposicions d'aconseguir les màximes plusvàlues o generar les màximes plusvàlues per aconseguir les màximes cessions, moltes vegades ha fet que els ajuntaments es convertissin en el primer especulador. Els ha transformat en un agent especulador més. I que això ha estat moltes vegades utilitzat des de determinades posicions polítiques, podríem dir fins i tot d'unes determinades d'esquerres o pseudoesquerres, és a dir, des de posicions socialdemòcrates, etc., doncs s'ha fomentat moltes vegades aquest sistema de dir no, aquí hem de ser uns capturadors de plusvàlues i hem de generar el màxim de plusvàlua. Bé, però aquesta, perquè així en recuperarem més, però en recuperarem més a base de matxacar el territori, entre altres coses. I a més, moltes vegades l'import d'aquestes plusvàlues es distribuïa de formes molt poc transparents, donant lloc a situacions de corrupció que tots coneixem. Val a dir que en molts casos de corrupció urbanística que s'han donat, des del punt de vista urbanístic, han seguit uns mecanismes impecables.
És a dir, s'han tramitat els plans que s'havien de tramitar, s'han seguit els procediments administratius, s'han aprovat, però aquestes plusvàlues entremig hi havia pactes entre els agents que intervenien que clarament generaven, eren fenòmens de corrupció. No? Per tant, un dels problemes, en definitiva, però no ens entenem més amb això, perdó, aquí tinc problemes. Aviam. Excuse. Aquí. Vale, és que aquí ara me n'havia, se m'hauria de... Perquè és... De sortir una animació. Que no em surt. Sí. Gràcies amb els... Sí. Ara. Bueno, es veu que el mouse no va. No va per això. Sí, sí. Anirem amb els pedals. Sí, no. Bé, no, en definitiva, llavors, una de les primeres qüestions que prèviament, quan hem d'enfocar si fem planejament, no fem planejament en un municipi, és tenir clar com plantegem la qüestió de les plusvàlues. No? És a dir, entre hem d'evitar la generació total de plusvàlues d'aquest planejament, cosa difícil, perquè estem en un sistema que és el que és, o l'altre, doncs, ja que podem generar plusvàlues, generem al màxim, urbanitzem tot el que puguem i amb les màximes edificabilitats, doncs, per aconseguir un retorn, el màxim retorn, doncs veure quin és el punt d'equilibri, és un punt de reflexió, és un punt que, si voleu, després en podem parlar. Bé, llavors, abans ha parlat en Francesc López que l'urbanisme ha fet servir aquesta mateixa expressió, és una activitat reglada. És a dir, quan fas urbanisme, a l'Estat espanyol no pots apartar ni un dit de la legislació perquè pots caure ràpidament en motius que impliquin l'anul·lació dels plans pels tribunals i coses d'aquest tipus. No? Per tant, això no vol dir que l'urbanisme sigui purament una aplicació de les lleis. No? El que passa és que els urbanistes hem de conèixer molt bé la legislació. A part de tenir el suport dels professionals del dret, doncs un professional de l'urbanisme ha de conèixer molt bé la legislació perquè tot està estrictament regulat. La qual no vol dir que, tot i que estigui regulat, no pugui permetre que hi hagi, com deia abans, fenòmens de corrupció i tot això. Llavors, també tenim en compte el que ha sigut la intervenció abans d'en Sergi Saladier, que és que, clar, som quasi, a Catalunya tenim quasi 950 municipis, l'ordenació urbanística, l'ordenació del territori, requereix elements que cohesionin. Clar, si cada municipi fes independentment dels altres doncs la seva ordenació urbanística, podríem dir que el territori de Catalunya seria com una mena de trencaclosques, de puzzle, doncs de 950 peces gairebé, que no encaixarien. No? Cal uns elements de cohesió perquè, a més, els grans problemes, els problemes importants gairebé sempre són de caràcter supramunicipal. D'aquí, diguem, la necessitat de tenir en compte el planejament de rang superior que teòricament hauria de servir per cohesionar. De vegades hem vist que s'ha utilitzat per altres coses. Llavors, també tenim un problema, que és que d'aquests 948 municipis que tenim, doncs hi ha una diversitat de situacions que fan molt difícil qualsevol regla des del punt de vista urbanístic o qualsevol criteri que serveixi per tothom. No té res a veure els municipis amb problemàtica fonamentalment turística de la costa o de l'alta muntanya, ja entre si ja tenen molts punts de diferència, com entre els municipis metropolitans o els de l'interior. És a dir, són situacions, o la mida del municipi, la mida en quant a superfície i en quant a població, són situacions molt diferents que fan que moltes vegades les coses requereixin plantejaments diferents. Clar, i per tant, el planejament ha de ser prou flexible com per adaptar-se a la realitat i a la realitat futura que es vulgui imposar en aquell municipi. Llavors, o cap on es vulgui fer evolucionar aquest municipi. Clar, un altre aspecte també important que de vegades els tècnics, i quan assessorem els ajuntaments, assessorem malament. Perquè, i això vull enfatitzar-ho bastant, el planejament és una eina. Els plans d'urbanisme són una eina, no són una finalitat.
també aquest matí una mica ha sortit aquest tema, no? Llavors, sovint, quan hi ha algun problema urbanístic, la primera llosa és fem un pla. Hem de fer un pla nou, això no funciona, hem de fer un pla nou. Fer un pla nou vol dir temps, diners, possibilitat de recursos posteriors de Catalunya en els tribunals. És, bé, si s'ha de fer, s'ha de fer. Però, realment, jo crec que no s'ha de fer més planejament del que sigui realment necessari. Fer urbanisme no és fer planejament. L'urbanisme serveix per fer pla. Vull dir, el planejament serveix per fer urbanisme. No? Després hi tornarem, ara, d'aquí un moment. A nivell municipal, el POUM, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, és un instrument completíssim, és el més complet de tot el sistema de plans d'urbanisme, n'hi ha una vintena entre els plans d'urbanisme i de planejament territorial. Llavors, bueno, no arriben, però n'hi ha, però quasi. Llavors, el POUM és el més complet, permet fer gairebé tot el que pot fer un pla, tot i que està sotmès a plans de rang superior i de més abast, diguem, territorial. No? És l'instrument d'ordenació per excel·lència dels municipis. Fins fa uns anys, fins al 2002, els municipis tenien unes figures d'ordenació que eren una mica diferents. Tenien el que s'anomenava pla general, i encara alguns municipis encara el tenen, que era una figura molt semblant al que és actualment el POUM. Hi havia una figura més simple, molt apta per municipis de menys problemàtica urbanística i de menys complexitat i més moldejable, diguem, que eren les anomenades normes subsidiàries. També hi ha alguns municipis que encara tenen normes subsidiàries de planejament municipal. Crec que amb mal criteri el legislador va suprimir. El nom d'aquesta figura no era el més adequat, però el nom, el contingut, era un contingut molt adaptable, doncs, a la diversitat de realitats que tenien molts municipis. No? Bé, actualment tot això va quedar modificat des del 2002 per la llei d'urbanisme que va crear la figura del POUM. I llavors els municipis que volen fer el seu planejament han de fer actualment forçosament un POUM, encara que molts encara conserven les figures anteriors. Fins que aquestes figures no les revisin, no les facin de nou, doncs podran seguir funcionant. Clar, llavors ens trobem amb la qüestió aquesta, el planejament heredat, en el moment en què un nou ajuntament o un nou grup polític entra en l'ajuntament doncs, i mira el pla d'urbanisme anterior, clar, hi ha una tentació que és dir, ara farem el nostre, no? Ara farem el nostre POUM. Clar, torno al que deia abans, si realment és necessari, perquè l'altre POUM és un perill públic, el que existia, o no s'adapta gens al que és la política que es vol implementar, doncs bé, farem un POUM nou, que vol dir revisar-lo. Revisar-lo vol dir fer-lo nou. Ara, això vol dir doncs, 2 anys per elaborar-lo, com a mínim, i 4, 5, 6 anys més per tramitar-lo. O sigui que ja no, difícilment en una mateixa legislatura es pot escometre començar a fer un POUM i veure'l acabat. No? Mentrestant, potser la gent veurà molts tràmits i veurà molt poques realitats físiques en el territori, molts pocs canvis en el territori. No? Llavors, clar, moltes vegades, abans de fer un planejament de nou, diguem que potser quan les coses estiguin més lligades es pot plantejar, cal, diguem, potser hi ha altres camins, com són fer modificacions del pla existent a través del planejament derivat, que ara en parlarem, a través inclús d'una figura que abans ho parlàvem amb el Carles i que ha estat molt poc aplicada aquí a Catalunya, és una figura de la llei catalana, però que pràcticament és inèdita, que són els programes d'actuació urbanística municipal. És a dir, hi ha diferents formes que sense necessitat de fer un POUM nou pots, diguem, tirar, reconvertir el planejament cap a les polítiques que t'interessa implementar i fer-ho en menys temps. No? També és cert que també hi ha maneres, i això també ho voldria remarcar, després passaré una diapositiva només per això, es pot fer, remarcant això, que es pot fer molt urbanisme sense planejament nou. Actualment s'està començant a parlar molt d'un tipus d'urbanisme, que ara comentarem a part, més molt a petita escala, de moltes actuacions a petita escala, que és el que s'anomena urbanisme tàctic. Que països tant anglosaxons com països latinoamericans, a Venezuela s'està aplicant, per exemple, doncs són actuacions de petita escala
que no necessiten normalment canviar els plans i que es poden fer conjuntament, a més es fan conjuntament amb el veïnat, amb els veïns, amb els afectats, i que genera una dinàmica diferent i uns resultats, a més, bueno, visibles, tangibles a curt termini. Una mica és amb la línia del que, del que exposem en aquesta diapositiva. És a dir, es tracta d'aquestes petites actuacions a nivell de solar, de recuperació d'espais marginals, d'illa de cases, de cruïlles, de carrers, de zones d'aparcament que es volen aprofitar d'altra manera, diguem que afecten molt directament la seva transformació, millora la qualitat de vida dels veïns directament afectats i que, a més, en aquests casos, quan parlem d'urbanisme tàctic, doncs l'urbanisme no es fa, el disseny no es fa des d'un despatx, bàsicament, sinó que els tècnics el fan conjuntament sobre el terreny amb els veïns. Aquesta és la participació real, no la participació d'al·legacions i coses d'aquestes, i d'altra banda això obre la porta a que la futura gestió d'aquests àmbits que siguin pugui ser dut a terme directament també pels aplicats, puguin ser espais en el futur autogestionats. No? Bé, llavors, naturalment, aquests no generen plusvàlues directament, si indirectament a l'entorn més tard o més d'hora, però no estan motivats per això, i sovint responen, recullen reivindicacions, lluites veïnals, i moltes vegades potser és el que els veïns esperen del nou ajuntament, diguem, sobretot si és un ajuntament doncs, que entra des d'una determinada perspectiva ideològica. No? Per tant, es tracta d'una mena d'urbanisme de carrer que seria una mica en contraposició a l'urbanisme tàctic, a l'urbanisme d'espatx, perdoneu, que s'anomena urbanisme tàctic. Naturalment, no tindria sentit aquest urbanisme tàctic si no hi hagués un urbanisme estratègic ja clarament implementat, però no cal modificar-lo. O sigui, podem anar directament a actuacions que els veïns poden gaudir i autogestionar-se, si pot ser, en un termini relativament curt. No? Bé, per tant, volia fer aquest esment per trencar una mica aquesta idea de centrar l'urbanisme en fer plans per fer plans. La meva activitat professional sempre ha girat entorn als plans. Per tant, potser per això, ara que ho veig amb un cert distanciament, doncs, també valoro més aquestes coses. No? Bé, llavors, aquest, per tant, seria un altre aspecte, com promoure, diguem, com incentivar aquestes actuacions d'urbanisme que puguin tenir, diguem, aquest impacte positiu a curt termini. No? Aquí tindríem algunes imatges d'això, simplement una pura il·lustració. Des de a baix a l'esquerra, que són uns mòduls autoconstruïbles a Venezuela, que s'han implementat a Venezuela, que els mateixos veïns a partir d'aquí es munten els seus espais, fins a la recuperació d'espais a sota de ponts a Holanda. Veiem dos casos, un a dalt i un altre a baix, aquest de les piragües, o altres casos de zones verdes, a vegades productes d'ocupació inicial per part dels veïns. Bé, llavors, dit això, fet aquesta, una mica aquesta visió que intentava ser una mica d'emmarcament, anem a parlar, anem a cenyir-nos, les quatre o cinc diapositives que ens queden, a parlar del POUM. Continues tu o continuo jo? No, tu. Bé, bueno. Et faig bé. Bé, tu enganxa-t'hi, perquè de moment quasi tothom està expert. Bé, el PEIN abans deia que és el POUM és l'instrument d'ordenació integral del territori municipal, no sols en l'espai, l'ordenació de l'espai, sinó també en el temps, perquè no sols diu on s'han de fer les coses, simplificant el text, el llenguatge, frivolitzant una mica, sinó no sols on ha d'anar cada ús del sol, sinó quan també ho pot arribar a dir, no? O en quines prioritats. Llavors, per això diem que és un instrument integral del territori en l'espai i en el temps, que sona una mica pedant, però és una mica així. No? El POUM pot arribar, en determinats casos, pràcticament a ser una ordenació finalista. A partir d'allà ja es passa la llicència, deixar definitivament determinat què es pot fer i què no es pot fer en cada part del territori. Doncs en determinats casos el POUM pot arribar-ho a deixar finalitzat i això és configurar el contingut del dret de propietat i què pot fer un propietari a cada part del territori. Llavors, el marc legislatiu, el POUM, abans he dit, com tot, va reglat, tot regulat detalladament,
doncs, per la llei d'urbanisme, pel reglament, encara que en alguns aspectes ha quedat ja obsolet, el reglament que ha desenvolupat la llei ha tingut moltes modificacions, i el reglament no. I llavors, concretament, els articles 57 i 58 són els de la llei, són els que diuen que, quin és el contingut, diguem, d'un pla. Després altres diuen com es tramita, etc. Llavors, bueno, quins continguts té, té el POM? Doncs, primer, ha de definir l'estructura general de l'ordenació urbanística, és a dir, el model territorial. Els principals sistemes, el francès ha explicat el que eren, i el, com els destins generals de l'ús del sòl, quins espais han de ser per l'expansió de la ciutat, quins pel manteniment i la millora de la ciutat, quins per la de protecció de l'entorn natural, etc. Aquests elements que ens configuraran el model territorial, si és un model més expansiu, menys, cap a on creix, què es protegeix, quines són, com s'ubiquen els principals, diguem, sistemes viaris, d'equipaments, d'espais lliures, quina relació tenen amb les àrees, diguem, residencials i d'altres, etc. No? Bé, d'altra banda, classifica el sòl. Fins fa poc era l'únic pla que podia classificar el sòl. Classificar volem dir urbà, urbanitzable, no urbanitzable. Tot el municipi ha de tenir unes d'aquestes tres grans categories. No? Fins ara només ho podia fer el POM, fins fa poc. Ara hem vist que alguns plans directors urbanístics, com ha parlat en Sergi aquest matí, doncs, després d'algunes modificacions relativament recents, doncs també ho poden fer. No? Però era gairebé l'únic mecanisme que existia per establir la classificació del sòl. Llavors, ha de preveure el POM unes reserves mínimes de sòl per espais lliures públics, hi ha uns paràmetres, uns estàndards mínims que ha de complir al respecte, i també diguem per a habitatges de protecció pública. Hi ha un percentatge que abans ja abans no he comentat, però la legislació diu que els POMs han de preveure que un 30% dels habitatges de nova implantació han de ser de protecció pública en municipis importants, importants de grandària, vull dir, no? És a dir, municipis de menys de 5.000 habitants, em sembla que és, doncs en principi no cal si no es donen les determinades circumstàncies, això. No queden exempts en determinades circumstàncies, és aplicable de forma genèrica a tots els municipis, excepte que compleixin, que tinguin unes circumstàncies especials, per exemple, això, poca complexitat urbanística o municipis amb poca població, que no necessiten creixement urbà, que es construeix poc i tal. Però la regla general és tots els municipis. Bé, doncs això és la base, això amb altres elements que després veurem, que permet, diguem, crear polítiques municipals d'habitatge en base a l'urbanisme. M'he saltat que a més de classificar el sòl, el qualifica, lògicament, en el sentit de que abans explicat el francès el que era una zona, el que era un sistema, doncs estableix dintre cada classe de sòl, dels tres grans classes de sòl, urbà, urbanitzable, no urbanitzable, doncs estableix l'ordenació interna en base a la zonificació, els sistemes i altres mecanismes. No? Bé, i com deia, també hi ha el factor temporal. El POM estableix prioritats en quant a les actuacions que pugui preveure, previsions temporals, pot arribar a fer una programació per la seva execució, a part, lògicament, d'avaluar econòmicament i financerament les actuacions a desenvolupar. Després, en tot cas, si cal això, pots explicar millor. Bé, llavors, a més, llavors hi ha cada classe de sòl, hem vist que classificava el sòl, a cada classe de sòl, sòl urbà, urbanitzable, el POM actua d'una manera diferent. És a dir, després veurem alguna imatge perquè si no això es fa molt abstracte, no? A continuació la veurem. Llavors, completa l'ordenació dels sòls urbans, els sòls que ja són ciutat. En principi, el sòl urbà s'aplica en aquells sòls, la classificació sòl urbà, bé arreglada també, no es pot establir allò per la cara. És a dir, sòl urbà és allò. Hi ha unes condicions que no entraré a detallar, una mica les ha fet aquest matí, les ha comentat en Francesc López, però bàsicament són aquells terrenys que ja formen part de l'estructura urbana, encara que no estiguin plenament consolidats com a ciutat. Aquests són el sòl urbà. El sòl urbanitzable són terrenys, que en principi són terrenys agraris, i que es preveu, el pla preveu, determina que s'han de transformar
o que es poden transformar en ciutat. I el sòl normalitzable és aquell territori que resta protegit, sigui pels seus valors intrínsecs o sigui perquè no interessa, diguem, que es transformi en ciutat, per motius fins i tot urbanístics, no? Llavors, en cada classe de sòl d'aquestes tres categories, el pla actua d'una manera diferent. És a dir, en sòl urbà pot arribar a deixar completament acabada l'ordenació finalista, de tal manera que pràcticament només calgui portar el projecte a l'Ajuntament per demanar llicència per poder construir, diguem, un determinat projecte arquitectònic. Ara bé, en altres casos, en sòl urbà, doncs el pla el que fa és establir les condicions perquè després vingui a posteriori un pla derivat, que seria un pla de millora urbana, se'n diu un pla de millora urbana, perquè estableixi l'ordenació detallada. Això es fa normalment en casos en què s'han de produir transformacions importants o proteccions importants de rehabilitació urbana que requereixen una intervenció més de detall, casos d'aquest tipus, que el pla directament, el POM directament, no pot deixar acabar de l'ordenació perquè requereix una intervenció, podríem dir, de caràcter monogràfic. No? Amb el sòl urbanitzable, el pla el que fa és delimitar aquells àmbits. Sí. I en el sòl urbà també, a més d'aquests àmbits que s'anomenen sectors, per fer un pla específic, el pla de millora urbana, a més d'això, polígons d'actuació urbanística, que són àmbits en els quals hi ha mancances d'urbanització, que també doncs, possiblement hi haurà espais de destinació pública, tipus carrers o espais lliures o equipaments, que han de passar a propietat pública i aleshores el pla delimita un polígon perquè hi hagi compensacions entre els propietaris, de manera que els espais públics, els espais que estan definits com a espais públics, que el terreny materialment passi a propietat pública a través de la cessió obligatòria que han de fer els propietaris. Per aconseguir aquests terrenys i per aconseguir també la urbanització dels terrenys, el pla, sense necessitat de cap altra ordenació urbanística, sense necessitat d'un altre pla, doncs delimita un polígon d'actuació. Això per la gestió és molt important, té molt interès. Sí, després ho veurem a la propera diapositiva amb uns exemples que hem recollit. Amb sòl urbanitzable, el pla aquí ha de venir després, normalment haurà de venir un altre pla, com a mínim un altre pla, estic simplificant molt les coses, que serà el pla parcial, anomenat pla parcial, que establirà el disseny d'aquestes parts que el POUM preveu que s'incorporin a la ciutat, que siguin zones d'expansió de la ciutat, i que però que el POM no els dissenya, el POM estableix les condicions, els usos generals, les condicions d'edificabilitat, si hi ha alguns elements de connexió amb la resta de la ciutat que s'han de respectar, i normalment, encara que la llei preveu de vegades que el POM pugui acabar-ho, però això és molt excepcional, normalment, a posteriori, un cop aprovat el POM, vindrà un pla especial i en cada un d'aquests àmbits, doncs, bé, a cada un d'aquests àmbits vindrà un pla especial i establirà l'ordenació detallada, el disseny detallat de la futura ciutat, no? O del futur tros de ciutat. Finalment, amb sòl, és a dir, qui no deixa acabar de l'ordenació, simplement estableix les condicions perquè vinguin altres instruments. I finalment, amb sòl urbanitzable, doncs aquí normalment no requereix una ordenació tan detallada com els àmbits urbans, però estableix les mesures, la zonificació interna, les mesures de protecció dels valors que hi pugui haver, les mesures per evitar que es puguin arribar a generar nuclis urbans en aquests sòls, perquè el primer objectiu del sòl urbanitzable és evitar que s'urbanitzi, no? I llavors, bé, aquí podríem dir que també deixa acabat el dret de propietat, deixa completament configurat, normalment, i ja, si s'ha de fer una construcció que sigui permesa per la llei, que ja és bastant restrictiva respecte a les construccions amb sòl urbanitzable, doncs haurà, ja es podrà anar directament a fer el projecte de demanar la llicència a l'Ajuntament a partir de la reglamentació que ha establert el POM sense necessitat de cap altre instrument posterior. Bé, això seria el desenvolupament de la classificació del sòl. I llavors ja per acabar aquest repàs de continguts, doncs defineix polítiques d'habitatge de protecció pública. De fet, la memòria social, que és un document que ha de contenir el POUM, doncs ha d'establir aquests objectius, en cada cas, quins han de ser els objectius per fomentar l'habitatge de protecció pública. Estableix determinacions necessàries, això és un altre tema important,
per assolir la mobilitat sostenible en el municipi, ara hi tornaré, i conté un catàleg de béns a protegir. És a dir, un document complementari que identifica tots aquells elements que pels seus valors poden ser d'ordre molt diversa, doncs cal protegir. Hi ha un tema que m'he saltat a l'anterior, o una de les anteriors, que és el caràcter transversal del planejament urbanístic d'aquests plans. És a dir, aquests plans estableixen una mica el marc de coherència o són l'element de referència per a l'implementació de tot allò que físicament ha d'alterar el territori. No? Llavors, clar, això vol dir que també tenen molta relació amb altres polítiques, el POUM. El POUM és un instrument que, a mesura que és, té aquest caràcter, diguem, de marc de referència per altres activitats i per altres àmbits, doncs vol dir que juga un caràcter transversal. Això implica que interactua molt amb altres polítiques municipals. És un altre factor fonamental, és a dir, aprofitar el POUM per establir, per acabar d'articular aquesta connexió amb polítiques municipals com poden ser l'ambiental. Aquest seria el meu tema, prefereixo no entrar-hi, després si presta ja hi entraré, tot el tema dels aspectes ambientals vinculats a l'urbanisme, però simplement els apunto, però també política de mobilitat, és a dir, si no hi ha una bona interrelació, connexió, articulació, doncs difícilment pot funcionar un i altre. Polítiques turístiques, per posar uns exemples, i altres. Llavors, evidentment, habitatge, que ja l'hem comentat, sí, evidentment. Llavors, aquest és un aspecte molt important a considerar, és a dir, si no juga aquest paper d'articulació transversal i tot això, doncs les coses quedaran coixes. Per tant, no és una política més municipal que es fa independentment de les altres, sinó que ha d'anar molt lligada a moltes de les altres. I moltes de les altres han d'anar lligades. També moltes de les altres polítiques tenen l'avantatge que allò que poden concretar a través d'un POM tenen l'avantatge que el POM és una norma jurídica i, per tant, d'obligar el compliment. No? Té una cobertura jurídica potent. Per tant, en molts altres casos, moltes actuacions que es desenvolupen des d'altres àmbits de l'Ajuntament es troben en problemes de tenir una cobertura jurídica prou important com perquè allò que estableixen no sigui un paper mullat. Equipaments de tot tipus, infraestructures, si tot això està recollit en el POUM, doncs facilitarà que hi hagi la propietat pública dels terrenys, mitjançant el sistema de compensació o el sistema d'adquisició que sigui, perquè tot es fa sobre terrenys i el que regula i ordena el destí dels terrenys és precisament el planejament. Qualsevol política municipal es fa sobre el sòl, no? Per tant, necessita una política relacionada amb el sòl i planificada a través d'un instrument com aquest, com és el POUM. Ara, això dona una idea, aquest matí ja haurà sortit, quan el Francesc ha parlat de tot el que hi ha darrere de l'urbanisme, diguem, doncs de la complexitat d'aquests instruments i que, per tant, no t'hi has de posar a la lleugera. Has de ser molt conscient quan t'hi poses del que fas i de l'esforç i de la despesa energètica que significarà. Bé, gràficament, ja entrem a la recta final, és a dir, això reflectiria el que hem dit, a dalt a l'esquerra seria sòl urbà consolidat, està ja tot directament ordenat, alineacions, rasants, paràmetres de profunditat edificable, d'alçada, queda tot definit. A dalt a la dreta seria un altre cas d'ordenació del sòl urbà una mica diferent, que és aquest seria Berga, del POUM de Berga. El de l'esquerra, no estic segur, em sembla que és Blanes, no estic segur, però que aquí podem veure com també queden unes parts del territori ordenades, veiem profunditats edificables, una part de la ciutat, profunditats edificables, etc. Però també veiem les sigles PMU, PAU, que són d'aquells àmbits que necessitaran un desenvolupament posterior, sigui a través, com deia el Carles, d'un projecte, d'un polígon d'actuació urbanística, sigui a través d'un pla de millora urbana. A baix, a l'esquerra, veuríem una ordenació sòl urbanitzable. Seria el de baix. Sí, que pràcticament defineix l'àmbit i poc més, des del punt de vista gràfic, el pla, des del punt de vista escrit, definirà si ha de ser residencial, quins usos han de ser preferents, condicions, densitats globals, condicions, edificabilitats globals, perquè després vingui un pla parcial i estableixi l'ordenació interna. I a baix, a la dreta, tindríem una ordenació, això és del POUM d'Olot, de sòl
urbanitzable. Es defineixen zones de protecció agrícola, zones de protecció dels rius o dels espais de ribera, de zona de protecció forestal i alguna altra. No? Bé, llavors, ara hi ha una mica com a recapitulació. Ara tu. Jo? Vinga. Sí. Bueno, aquí estan els principals elements, tècniques urbanístiques que són determinats en el pla d'ordenació urbanística municipal, el que s'ha referit al seguit. Sistemes generals, que són tots aquells terrenys que tenen el tipus de destinació o de vocació d'ús públic o de servei públic, la classificació del sòl, com a una forma de començar l'ordenació urbanística, les tres grans classes de sòl, urbà, urbanitzable, no urbanitzable, que això també té subclasses urbanístiques molt importants. El sòl urbà pot ser consolidat o pot ser no consolidat, per tant, això doncs, poden ser àrees de remodelació o de reforma urbana per refer la superfície existent, o poden ser àrees no urbanitzades semblants al sòl rural i, per tant, són àrees de creixement urbà, fins i tot dins de la classe del sòl urbà. L'urbanitzable, que és per definició, doncs és el sòl per l'expansió urbana, per fer els creixements, i el no urbanitzable, el preservat absolutament de tot tipus de creixement urbà, encara que s'hi admeten activitats que no són pròpiament rurals i activitats que no tenen afectaments pròpiament rústics. S'admeten també en el sòl no urbanitzable. La qualificació del sòl, en cada classe de sòl, doncs les zones existents. És a dir, aquest quadre és un resum del que ha explicat el Xavier abans. Zones, són els terrenys per, és a dir, que el pla destina per aprofitaments privats. I els sistemes, aquest és el nom que s'utilitza a Catalunya, es podria dir d'una altra manera, podria ser dotacions, doncs són aquests d'aquí que poden tenir un nivell de caràcter general, un àmbit de servei per al municipi o un àmbit de servei supramunicipal, doncs, són aquells sistemes generals o també s'anomenen sistemes locals. Si l'àmbit de servei és un petit equipament per un barri o per una zona, per un sector, doncs aquests s'anomenen sistemes locals, però els usos són els mateixos. Àmbits d'execució, polígons d'actuació urbanística, per fer la urbanització, les sessions del sòl, reparcel·lacions, actuacions aïllades, per fer actuacions directes o bé privades o bé públiques, per exemple, expropiacions i adquisicions de sòl, com a actuacions aïllades, i les actuacions privades, que es fan directament sobre parcel·les o sobre solars, doncs també es poden anomenar així, actuacions aïllades. Els plans, això es desenvolupa, si es necessita un pla específic d'una àrea concreta, el sòl urbà desenvolupa, s'ordena de forma concreta a través de plans de millora urbana i els urbanitzable en pla especial. Això ja estem. El sòl urbà es desenvolupa o s'executa directament, obres, edificacions privades o obra pública, directament a partir de l'ordenació del POU, o bé en sectors determinats que determina el propi POU, àrees de remodelació o àrees de nova urbanització, doncs a través d'un pla de millora urbana. El sòl urbanitzable, sempre plans parcials. I el sòl no urbanitzable, o execució directa, generalment, o excepcionalment, per determinades àrees que necessiten una protecció especial, o necessiten aprofitar, necessiten no, o el pla preveu aprofitaments especials, doncs un pla especial urbanístic. En aquests casos, sempre se necessitarà urbanització, aleshores hi ha projectes d'urbanització, projectes d'obres d'urbanització, per dotar dels serveis, de la infraestructura dels serveis, perquè després es pugui edificar o perquè després es pugui utilitzar els espais públics, i després projectes de gestió, de reparcel·lació, també expropiacions, etc. Aquest seria el marc del desenvolupament. El sòl urbanitzable és molt, molt ric. És a dir, les categories possibles en el sòl urbanitzable, hi ha diferents tipus de sòl urbanitzable. Delimitat, no delimitat, programat, no programat, és a dir, el creixement, l'expansió urbana, doncs té diverses modalitats que poden ser determinades pel POU. Per tant, això pot significar des de creixements a curt termini, perquè el procés urbanístic és llarg i és complex, doncs actuacions a curt termini o a llarg termini matisades en funció de les circumstàncies d'evolució del municipi.
Tot això, aquestes possibilitats de desenvolupament de l'expansió urbana en el sòl urbanitzable pot ser matitzat a través de diferents categories de sòl. Urbanitzable, que es diu delimitat, és una paraula molt poc idònia, delimitat, no delimitat, i la programació, això combinat amb la programació urbanística. Pues ja està. Ho deixem aquí, sí. Podries entendre que una mica, el sòl no urbanitzable, que potser és allà on podem incidir més a nivell local, en protecció del medi ambient, en desenvolupament agrari, podries explicar una miqueta aquest peu, no? Sí, plans especials. Quina és la finalitat que poden tenir? Qualsevol. Per tant, això està molt bé. Qualsevol objectiu, o objectiu urbanístic, territorial i tal, en relació amb l'urbanitzable, pot ser abordat a través d'un pla especial. Exactament igual en el sòl urbà. També poden haver-hi plans especials molt diversament, per això del patrimoni, per regeneració urbana, per infraestructures, etc. És un tipus de pla, com ho diria, que serveix per resoldre problemes que no han estat abordats ni resolts en el POM, precisament, en el POM i tampoc en altres plans, o pla de millora en el sòl urbà o pla parcial. Aleshores, qualsevol problema urbanística que no hagi estat plantejada pel POM perquè no s'ha donat o perquè s'ha obligat o perquè s'ha oblidat, pot ser abordada a través del pla especial. Per exemple, fixa alguns casos on és imprescindible el pla especial. Per exemple, canvis. Aquest tipus d'activitat que es pot fer per a ciutats en el sòl rural, doncs clar, necessiten infraestructures, necessiten accessos, etc. Per tant, tenen un cert impacte. La moderació d'un canvi, si el POU la permet en algun dret, doncs necessita obligatòriament un pla especial que faci l'ordenació del canvi. Exactament igual per altres aprofitaments que són no coherents amb la naturalesa rústica del sòl, doncs aleshores poden, si el POU ho permet, el més important és el POU, si el POU permet determinar l'activitat en el sòl rústic, és a dir, el que urbanísticament anomenem no urbanitzable, si permet determinar l'activitat que no és inherent a l'aprofitament natural del sòl, aleshores serà necessari un pla especial. I a més, sempre que es vulgui intensificar els nivells de protecció dels usos o activitats o obres que també es fan, també hi ha obres en el sòl rural, un major grau de protecció per sobre del que protegeix el POM, també això es pot intensificar a través d'un pla especial. Per tant, el pla especial permet fer tot. A vegades hi ha permet fer moltíssimes coses, però la base està en el POM. És importantíssim el POM. Si acaso el pla especial el que fa és complementar el POM, en el sentit que sigui, per destrossar o per millorar-lo. La pregunta té un sentit pràctic, no? A nivell local, cobre zones que volen protegir de la indústria, de l'espoli, el POU ja està definit, llavors podem entrar per aquí. Vale, ja. Trobar una via? Aleshores, no és... Estàs parlant d'un sòl que no és no urbanitzable. Això serà, aquesta és la comprensió d'un pla d'aquest tipus. El primer element que s'ha de mirar és quina és la classificació del sòl d'un determinat terreny, una propietat o un àmbit, el que sigui, uns determinats terrenys, quina és la classe de sòl que determina el pla per aquests terrenys. I això, a través dels planos, és l'única manera, se sap si aquest terreny està classificat com a sòl urbanitzable o urbanitzable o urbà. Per exemple, per aturar activitats extractives. Normalment es fan sol no urbanitzable, no es fan a la plaça. Les permet el POM? No, no les contempla. No les regula? No. Hi ha legislació que regula també legislació general. Què passa? Tu ets una multinacional, és el que està passant a la zona. Comença a extreure argiles de algunes cintes. Sí. Amb el permís de mines ja en tenen prou. Sí. Bé, doncs el pla especial.
especial per la protecció o per condicionament, per imposar condicions a l'activitat extractiva, que és tolerable, especial perquè el pou és un mal pou. Fins i tot, sense pla especial, perdoneu, sense necessitat, a través, no, a part d'això, però a través de la zonificació del sòl del POUM, pots establir zones en les quals no admetis aquests usos, que en qualsevol cas també requereixen llicència. Mina sempre diu que no, però sí, requereixen llicència a part dels permisos miners, no? Llavors, bueno, no tant, no tant. Per si no ho regula, clar, però tu pots establir zones, el que la jurisprudència ha prohibit és que un municipi digui tot, no s'admeten les activitats extractives en tot el municipi. Aquest tipus de prohibicions genèriques no s'admeten, que pugui fer un pla, diguem, no? Però sí establir una zonificació que en aquelles zones que pels seus valors o perquè tu intueixes que hi ha una possibilitat de que hi hagi projectes d'aquest tipus, doncs que aquesta zonificació entre els usos incompatibles, perquè amb sòl no urbanitzable, en cada zona el POUM ha de definir quins usos són incompatibles. Doncs els usos incompatibles, digues, estableixes les activitats extractives, no? Llavors amb això tens moltes possibilitats de, vaja, d'aturar l'activitat, és que si vols tribunals, tens tots els números. Si no fa el POUM, si el POUM no regula aquest tipus d'activitats en cap àrea del sòl no urbanitzable, que les pugui veure directament, doncs és un pla especial de diferents àmbits o de tot el sòl urbanitzable, però determinant quins jocs es pot fer i en quines condicions. I això és un que queda absolutament prohibit. Us sembla que hi ha un factor de pagadors, si hi ha plens? No, hi ha altres exemples de plans especials. Per exemple, hi ha municipis que tenen una configuració que hi ha o bé Riera, o bé Torrents, etc. Llavors, clar, el POUM això doncs no arriba a desenvolupar el que s'hi pot fer en aquest lloc. Potser es poden fer doncs, circuits per caminar, per fer esport o el que sigui. El cas, l'exemple de Terrassa, per exemple, un aprofitament dels torrents de Terrassa o altres municipis. Això ho has de fer un pla especial. Si el POUM no és suficient perquè les seves determinacions, la seva regulació, les seves normes, en definitiva, no són suficients per que aquest espai doncs, assisti de la determinada manera, doncs clar, aleshores, doncs, un pla especial pots fer tot allò que es pugui fer urbanísticament, el que no pots amb un pla especial i regular la casa, per exemple, no? Però el que és regular allò que té incidència física en el sòl, efectes de protecció i tal, doncs pots fer el que sigui perquè a més pots treballar a l'escala que vulguis. És a dir, amb un pla especial pots protegir tot el patrimoni arquitectònic o natural d'un municipi o pots protegir l'entorn d'una font i treballar a escala 1-200, quasi bé, no? És a dir, és una figura extraordinàriament flexible. Té un problema, amb els plans especials, perquè ara com estem parlant sempre que el pla especial pugui resoldre amb tot i pugui passar la cursa. S'ha d'anar en compte qui determina l'ús, l'aprofitament del territori, per tant, el dret de propietat, els drets dels propietaris és el POUM. I per tant, un pla especial, segons com es faci, doncs pot generar indemnitzacions per drets adquirits dels propietaris, drets que han adquirit a través del POUM. Clar, està molt ben articulat. El POUM és enormement important, que sigui molt clar. El pla especial pot fer moltíssimes coses, però en compte que els propietaris poden tenir un dret adquirit amb un dret d'aprofitament, una determinada activitat, i això, si s'elimina aquest dret dels propietaris, això genera automàticament indemnització. Automàticament no, una vegada perquè si no, però pot generar. La meva pregunta anava referida al català d'Ins a protegir aquesta dintre del punt, que no sé si també pot tenir un caràcter de protecció, no ho sé. Sí. Llavors, una mica, la meva pregunta anava en quin tipus de béns són els que es poden protegir i qui defineix aquests béns? Tot tipus de béns, algun tipus de valor. Valor arquitectònic, valor paisatgístic, valor ambiental, valor històric, d'una ribera, d'una riera que... Sí, per tant, es pot fer servir també amb un enfocament de protecció amb els elements del municipi. Hi ha molts casos, Si queda catalogat dintre del POUM, no? Si per exemple aquí una centrella d'argila
butxacona té algun caràcter d'interès natural, es podria intentar posar dintre el catàleg de béns a protegir i el pou ja el protegiria. Sí, perquè té valor científic, geològic, no sé què hi ha fer, no sé quin tipus, o rom... Una altra eina interessant segurament a... Sí, a nosaltres el catàleg no és una norma en si mateix, el catàleg és un inventari, un llistat d'elements que tenen protecció. Però quina és la protecció que tenen? Això el catàleg no ho diu. Ha d'anar acompanyat amb unes normes de protecció. Un annex del PUM. Sí, és un document complementari, però necessita la cobertura jurídica. Si no són les normes del POM, a través d'un pla especial de protecció. Aleshores, com que és un pla urbanístic, també té normes, i per tant aquestes normes definiran els usos i les obres que es permeten de quin grau d'intensitat, moltes obres, poques, de quins elements, i quins usos es permeten als immobles. Es presenten normes, i el catàleg no serveix per res. Serveix per fer bonic, però no té caràcter imperatiu, no s'imposa com una veritable norma. Una cosa, perdó, perquè com té relació, perquè estava preguntant, ara preguntant-te una molt cosa, si justament es creu el pont com a protecció, i a nosaltres el que vol dir és l'obrador de... Què és protegit? Això està recollit en el catàleg de protecció del... I a més a més, segur que el POM no té cap norma en relació a aquesta cosa, cap norma que reguli l'ús, perquè és un monument, no? Aleshores, podria ser descatalogat, modificant, però que el catàleg forma part de la documentació del POM, és una modificació del POM per descatalogar depenent de l'element. I qui té aquesta competència? Primer l'Ajuntament, després la Generalitat, la Comissió d'Urbanisme i tal. En última instància, els òrgans urbanístics de la Generalitat. Perquè és el POM el que mobilitza. El que ho ha de promoure, en principi, és l'Ajuntament, i el que ho ha de promoure definitivament és la Comissió d'Urbanisme. Podria ser iniciativa municipal, és qui té... Sí, aprovat per ple municipal, és a dir, la modificació del POM la va aprovar el ple municipal. Dues vegades, inicial, provisionalment, i després l'aprovació definitiva, i ara la part del Fòrum de la Generalitat, diguem. Intentem ser... Dues observacions molt concretes que tenen relació amb això, i ho comentàvem molt de matí. Una és que tinc companys que estan treballant en plans d'urbanisme a França. Jo el primer dia, i el segon dia, i el tercer dia, a l'hora de fer les reunions i d'explicar el seu projecte d'aquell planejament, quan explica el projecte d'aquest planejament, en el primer dia ja es troben un representant del medi ambient, un representant d'infraestructures, un representant de l'habitatge, un representant de diferents estaments. Per tant, no caldria tornar a fer una conselleria de medi ambient, perquè és que en aquests països, i això em sembla perfecte, que el primer dia que vas allà amb els documents, un port de documents de teu, el planejament al fons d'aquest municipi, ja tens el medi ambient que et diu fixa't en això, tens el d'infraestructures que et diu fixa't en això, tens el medi ambient que et diu fixa't en això, i per tant va ser un recorregut, i això és molt més àgil. Els planejaments a França duren molt menys en el seu tràmit que no passa en dia, són llarguíssims. Digues, és una agilitat que no es resol creant una conselleria pròpia, sinó que en la gestió normal. I una segona cosa que volia dir, que també entre el tempo que ara parlàvem, és que quan a Barcelona el Narcís Serra, primer alcalde democràtic, fa la proposta d'eix del Liceu al seminari, i amb l'Oriol Buigas i el Salà Morales fan tota aquesta intervenció en el centre històric del Raval, amb el Museu d'Art Contemporani, amb les ciutats universitàries, amb la Filmoteca, etcètera, molt bé aquestes icones que estan aplicades en el territori. Però es demostra que l'urbanisme no ho resol tot. Digues, si al darrere d'aquestes icones no hi ha una gestió social que va pis per pis i casa per casa,
mirant si són els mafiosos, si s'han... qui viu en aquells habitatges, i les màfies com han actuat, o altres elements, l'urbanisme no ho resol tot. És a dir, el que està molt clar és que amb els fons farem una feina extraordinària, i és important, perquè marca un marc jurídic, però qualsevol ajuntament compromès socialment, diguem-ne, amb la seva ciutat, ha d'intervenir d'una manera subsidiària o al marge o complementàriament. Seria la paraula, complementàriament al planejament que has fet, has d'averiguar a mena de cadastre o a teu cadastre de finques, fixar a més qui viu en aquell sector, no el Raval, estem parlant del Raval, estem parlant doncs, de diferents agents que poden ser detractors o no poden ser-ho, que per tant doncs, l'urbanisme no ho resol tot. Si hi ha un ajuntament compromès a millorar les coses, més enllà de l'eina de l'urbanisme, hi ha de posar uns altres elements que poden posar molts calés, i no hi estem acostumats, però la societat avui, i a més a més amb aquesta transformació urbana cada cop més interessant i amb aquestes complexitats que hi ha amb les noves tecnologies, interessa que l'Ajuntament conegui perfectament quins són els usuaris d'aquest sector per poder resoldre les coses. Francesc, sigues? No, molt bé. Jo que les històries que heu dit que són molt curts, la meva falla i les contextos així, volia fer una crítica especial al que s'anomena habitatges duracionals. Els habitatges duracionals són equipament, com sou d'habitament, una distinció d'habitatge, normalment habitatge públic, etc. Faig la crítica del concepte d'habitatge duracional perquè hi ha més independència. Exactament, els habitatges són els públics. Perquè hi ha més independència de que hi hagi un servei que es pugui donar dintre de sectors socials que estiguin fora de mercat, perquè no puguin accedir al mercat i, per tant, serà l'habitatge d'habitatge. El que no podem fer és que aquests habitatges restin equipaments. Per exemple, nosaltres efectivament servirem perquè l'habitatge no funcioni correctament. Per tant, si destinem una part de l'habitament a l'habitatge, estem disminuint l'estàndard d'equipament en l'àmbit de la cima ligada d'aquest habitatge. I jo crec que des del punt de vista de bona intenció podríem dir que fins i tot era una proposta ben intencional de la llei, però des del punt de vista de política d'habitatge i de política urbanística jo crec que és una bona de la part. No, només un inici que compartim el que diu el Francesc, però per acotar el problema. Cert que és una incoherència, també és cert de tota manera que la llei ho acota una mica en el sentit que diu que no podrà ser de ser un tipus d'habitatge més del 3% dels sous dels equipaments. Així que... Sí, és molt poquet. Sí, és. És molt poquet. La reducció d'equipaments que pot fer el pla, 5%. Ara, no deixa ser un contrasentit. És una qüestió de punt. Sí. Bé, tornem a les argiles d'un llibre, les normes subsidiàries han de tenir l'ús d'extracció en general d'un llibre d'argila. No la tenen, sí, malament, però bueno, a efectes de poder-ho pagar, perquè nosaltres estem convençuts que fan molt de mal al subsol, les aigües freàtiques que van cal avall, cal a les folles, vull dir, estem convençuts que fan molt. De la manera de parar-ho, el que hem vist seria un peu. No. Si és l'activitat permesa pel POU, haurà d'haver una modificació del POU. Una modificació puntual? Modificació, sí. Sempre és puntual, si no és total, sempre és puntual. I la puntualitat pot ser molt gran, molt grossa o molt petita. Una modificació expressa, específica, per aquest problema. El PEU, el pla especial, igual que els altres plans aquests específics, de millora urbana, plans parcials, no poden contradir cap cosa que hagi determinat el POU. Perquè si el POU ho permet, l'altre, que té dels tres, no pot contradir, perquè s'ha incontradicat amb el POU, en una regla de jerarquia entre normes. Per tant, modificació del POU. O els projectes de restauració, perquè depèn de l'abast i de la importància de com es faci aquest tipus d'extraccions. Si s'ha d'anul·lar absolutament, prohibir absolutament, o si és reconduïble a través de bons projectes d'extracció i restauració del sòl que genera l'habitatge. Efecte en el control,
Sí, sí, genera molts problemes. Aleshores, la via de paralitzar-lo és modificació del pou. I en quant a l'Ullacona, que també tenim moltes oliveres mil·lenàries i s'està fent un expoli de les oliveres que s'està venent per tot arreu. Però està bé. S'està venent fora d'obra. Els arrencallors. Com a... Les seves plantes. Sí, sí. Les seves plantes. Bueno, i s'estan pagant per cures. Perquè... Això sí que és fàcil. El pla especial prohibeix el trasplantament. En aquest cas, el pla especial. Sí, perquè el pla especial també fa ja ser organitzable. Perquè és sol urbanitzable, no? És sol urbanitzable en els dos casos, a Quiles i a Oliveres. El pla especial intensifica el POU, ja li dona una certa protecció a aquests terrenys, a aquests conreus. Classificar-lo com a sol urbanitzable, això ja és un cert grau de protecció. Però intensificar aquest grau per un mil, no és el transplantament. Això ve d'argumentar, perquè s'ha de fer bé, perquè clar, que aleshores deixen d'existir les oliveres allà en aquells camps, no? És que l'Ajuntament només pot controlar allò que està sortit per llicència municipal. Llavors ha de quedar lligat des del punt. Però això és que no tenia llicència, suposo. No, pel terreny, la compra-venda del terreny. No, de la primera. Sí, sí. És que tots són compra-venda. És un lugar d'una empresa de jardinera que el que fa és comprar per l'olivera. Llavors, bé, s'apaga, s'apaga l'olivera i la ven. Si té un valor històric, no sé què, paisatgístic, etc. Jo crec que el pla especial té un protegisme. L'olivera és un primoble. Per la part, també és un primoble. Com a tal, pot ser objecte de protecció específica. Per tant, es pot fer, ja sigui pla especial acompanyant de catàleg, que parlaran de l'una fins a l'aire, totes les oliveres que considereu que s'han de protegir perquè tenen aquesta edat, sotmetent a licència a qualsevol instància sobre l'olivera, fins i tot la poda, i per tant, controlant dràsticament i absolutament el que passi a l'altre. El problema de totes aquestes qüestions és que nosaltres podem tenir aquest pla especial que és una llei, com tots els plans, i que es feia un ajuntament que no ho vulgui complir, que no pot saber si ho complirem. Per això us veia al començament, el fet de matí, que quan estem parlant d'organisme hem de parlar de gestió de l'organisme. I un element pur en parlar de gestió de l'organisme és la disciplina organística. Sense disciplina organística, no hi ha gestió de l'organisme. Aquesta seria, ja no és una ETS, això ja no és una hipòtesi, jo sé. Sí, la figura d'espai municipal de protegit. Espai municipal de protegit. Per exemple, a Megasal, aquí a Castelló, hi ha una laureda que és un espai municipal de protegit. A Vitoria, al País Basc, els Montes de Vitoria, que l'únicament entre Àlava i el Pont de Treviño, són espais municipals protegits. Però municipal perquè la propietat és municipal. No, perquè ha sigut l'Ajuntament el que va protegir. Bueno, és... On s'emmarca aquesta figura? Això és el catàleg, el PUC, protegir com a béns d'interès local, que no tenen interès ni de Catalunya, ni europeu, ni espanyol, a nivell municipal, allò té molt valor. Valor històric, o cultural, o científic, o no sé què. Són béns que estan en Catalunya, i això és un interès local. Si és un bé cultural, seria a través de la relació bé cultural d'interès local de la llei de patrimoni, però que la pràctica es materialitza a través del planejament, les regulacions. O sigui que l'altre farà sempre el planejament. Ha de fer la protecció del planejament urbanístic, perquè és una norma, no sé què, municipal, i després també recullen els dics i els dics. Exacte. Però la base és el planejament municipal. Si no ho fa el POU, doncs un pla especial. Tenim tres tons, el Robert i el que hi ha un ton, no? Doncs... No, perdona. Robert. Va lligat abans l'últim que ho he dit, el monument no tenim monorrepte al banc, diguéssim. Però què posa?
aquell monumental és inventariat, o el que dic del catàleg pot estar o inventariat, o el que dic del parlo o inventariat. I si està inventariat, el que és una pitjor, no sé si és que té el que és. Però dic que hi haurà un tot moment que té tot el temps. També el catàleg cada vegada una comissió municipal de patrimoni que és recordar. Inventiu o inventiu. És que hi ha aquelles categories de protecció. O un bé d'interès nacional. Primer heu de saber al facultat quina és la catalogació, quina és la norma que protegeix aquest monument. Perquè suposo que no és un bé d'interès nacional, imagina't. En nacional català, municipal. No, està dintre del POM i ja s'hi va. Sí, ja s'hi va. Sí, ja s'hi va. La fita és super brutal, és que no té cap import, seria una edificació singular, modificació puntual. Exacte, però una catada per estar ben fet, ha d'haver una descripció, una anàlisi estètic, arquitectònic o històric, no sé què, que diguem una cosa, compartir aquests valors que estan aquí expressats, aquí definits i tal, compartir tot això, que és molt bo i molt important, doncs va al catàleg i té una protecció. Això, doncs, possiblement, doncs, no hi hagués ningú que fos capaç d'argumentar per què es catalogava això. Però és més fàcil. No hi ha argument, no hi ha argument tècnic, científic, estètic i tal, per, en el com, perquè això estigui protegit. I com que no hi ha argument, doncs, es protegeix. Ja, però ho deia, que si hi havia una altra via, que nosaltres tenim una representació en l'Ajuntament i l'any passat se va votar per això una modificació del POM, ho va fer sí. De la Comissió per la retirada del monument i ho va plantejar la CUP i se va votar en contra. No, vull dir, perquè... en aquest sentit ella, si poguessin també avaluar el monument, si hi havia alguna manera de jurir. No dic el de més, perquè com no hi havia cap informe, no hi havia res, si ho justifiqués, si hi havia alguna manera que no fos, ni que està el govern del ple de mesa, de forçar-lo. Aprofitar una mica de espais verds a la ciutat o espais que considerem importants als nostres municipis. És important també pel tema de l'habitatge, però també hi ha una qüestió que és clau, que és el tema de la descapitalització, no? De la sentit de pèrdua de recursos. M'explico. A Tarragona estem veient com ens estan fent figures permanentment amb permutes, que pràcticament s'ha pagat fines, amb convenis per protecció on les taxacions estan a preu que es fiquen. Dubtosa. Llavors, de la mateixa manera que abans, quan parlàvem de l'Ajuntament General, jo pensava la proposta o la reflexió de que necessitem asseure'ns i parlar de quin és el model que és una petició de que necessitem una jornada, o si més no, a Tarragona, necessitem unes jornades on la gent que en sabeu ens doneu les eines per poder interceptar totes aquestes operacions productives que el que estem fent és atemptar directament a l'interès general perquè estem regalant a terrenys o estem perdent diners que podríem aconseguir per destinar-los a qüestions que són importants. No és una pregunta, és una petició que ha venit tot això, perquè puguem comptar amb nosaltres perquè ens sigueu en aquest sentit. Perquè a més tenim moltes maneres de necessitat que quan hi ha els canvis, quan se'n sumen canvis de cicles polítics, m'alumno de dir, potser coses que ja estaven acordades de feia temps s'acceleren perquè se'n sumen que hi pot haver un canvi de cicles, llavors, nosaltres estem al·lucinant. Però en tot cas, dic que una de les funcions del territori del grup és posar un suport, informació i altres companys que més avui que saben més en determinats aspectes, no? Llavors, com que el coordinador corre per aquí, doncs suposo que ja està presentat.
Això que dius que passa a Tarragona, és un exemple del que va dir el Francesc, gestió, hi ha un pla aprovat, discutible, les seves propostes i tal, sempre discutible, però hi ha una intensa gestió urbanística per desenvolupar el Palau. La llàstima és que aquesta intensa gestió urbanística possiblement està orientada cap a un lloc on no interessa. Hi ha molta gestió, pel que dius. Suposo que una mica pel que va la Laia, és que hi ha moltes taxacions de patrimoni municipal, ja sigui fruit de les sessions obligatòries o aprofitament mig o el que sigui, que llavors t'encarreguen valoracions molt dubtoses a la baixa i tot això, vull dir, es fa servir per multes, etcètera, i es descapitalitza l'Ajuntament. O sigui que, per una part, ha tingut els aprofitaments que li corresponien, però per l'altra part els mal gestiona i els mal ven per moltes que beneficien altra vegada, moltes vegades fins i tot els mateixos productors que en un determinat moment van cedir els aprofitaments o aquest o altre. I aquí ja està, vull dir que sí, gestió, però vull dir, hi ha d'haver un bon equip de tècnics urbans, economistes i amb dret, per tant, per poder detectar, frenar les operacions de dubtosa legalitat i sobretot de manifesta corrupció. S'han de fer molts cursets per saber molt regidors de la CUP es troben amb aquest dilema que diu, aquí me l'estan colant, no sé com, però segur que me la colen. Vigilar ja és molt. Adonar-se'n ja és molt. Però després s'ha de saber. Necessita més gent que en sàpiga per elaborar aquest tipus de cosa. Vale, és que abans heu dit que els plans generals i les normes subsidiàries doncs ja era una cosa que estava, doncs, bueno, que existia, no? Aleshores, clar, nosaltres allà, bueno, tots cap a casa, doncs, a Barcelona tenim el Pla General Metropolità, no? que és el referent i que jo suposo que té l'abast als 36 municipis. No? Aleshores, a mi m'agradaria saber, doncs, en aquesta configuració que heu fet ara, quina diferència hi ha entre un POU, doncs, que és la normativa doncs, que regeix ara, i el Pla General Metropolità que ve del 79, no? O el 76, sí. No me'n recordo mai. I aleshores, realment, doncs, deu ser diferent perquè això abasta un municipi i l'altre abasta, no? Encara que la Generalitat digui una altra cosa, que l'anomenen Pla Director Urbanístic. I a l'àrea metropolitana, aquesta entitat de municipi, li diguin d'una altra manera, el Pla General Metropolità de Barcelona és un POU, però no d'un municipi, sinó de 27. És un pla, un POU, Pla d'Ordenació Urbanística Plurimunicipal. Però el que diu, el tipus de determinacions, la transcendència que tenen, és exactament igual que un POU, encara que diguin una altra cosa. Fins ara, fins que no el canviï, que no el derogui, perquè porta un altre pla a nivell d'això metropolità, és un pla d'ordenació urbanística. I tot el que hem dit, classificació del sòl, això, sistemes, àmbits de qüestió, tot això és el que fa un POU, i en aquest cas és un POU plurimunicipal. Però en tot cas deu tenir, alguna eina d'interrelació, no? Si abarca 36 de cop. No, és el propi pla, seria la seva ordenació, la 27 municipi, que tot ha fet bon un, el fa 27. Les tècniques que utilitza són exactament les mateixes per aquests 27 municipis. I les coses que diu, que si sistemes, zones, classes, no són, doncs és exactament igual. No, això és com que volia afegir un parell de coses. Primer, compteu que tots els plans tenen una visió. Tot i que pugui tenir un programa d'actuació que obrigui a una revisió i que estableixi un termini per ser revisat, els plans tenen vigència indefinida. Per tant, dura fins que no se substitueix. Per tant, si hi ha un període en el municipi, pla general o norma subsidiària,
segueix vigent fins que hi hagi un pou que era la cosa. Sobretot amb aquesta infraestructura, que els substitueixi. Primera qüestió. Segona qüestió per aclarir. I és que les característiques principals dels plans generals, per donar el nom genèric, és que abasten municipis sencers. Per tant, pot ser un o més. En tot cas, si un o més, tindrà una tramitació o tindrà una altra. Però la característica és que no pot haver cap part d'algun d'aquests municipis que estigui interfort que no estigui inclòs en aquest sentit. I tercera qüestió, la qüestió que la gent present sempre amb els plans especials és que l'única cosa que no pot fer un pla especial, l'única, és classificar sol. La resta ho pot fer tot. Per tant, en principi, els plans especials són com a límit, que no podem fer el que vulguem, excepte classificar sol. Per això es va anul·lar el pla especial del Montseny perquè classificava sol. Sí, clar. Sí, abans heu comentat que el POU es pot modificar o de fer. Es pot impugnar. Sí, si tu veus que està preveient unes activitats que ja no tenen sentit perquè ja s'ha exhaurit l'objecte de l'extracció, l'objecte de l'activitat, ara imaginem-nos, Deltebre. Deltebre té un terme municipal que amb la regressió que estàvem fent i ara el Delta de l'Ebre està perdent territori. Igual un pou de Deltebre preveia fer una platja nudista al lloc que ara ja està un quilòmetre i mig per endins. Es pot impugnar el pou, o sigui, es pot fer alguna cosa o és una figura que només o es modifica o es renova? És que impugnar vol dir parlar de modificació, derogació, per la llei jurídica. Digue-li el que vulguis, impugnar o denunciar o... Sí, des de denunciar pots escriure al diari, convocar manifestacions, etcètera, tot el que sigui acció ciutadana. No, no, a nivell integral has d'esperar algun acte d'aplicació del pla, com tota norma, és una norma que està aprovada en un determinat sentit, com si fos una llei. Quan aquesta llei s'aplica, si infringeix alguna norma, una norma d'ordre superior al propi pla, com és l'urbanisme, com pot ser aquesta, si hi ha una infracció, aleshores sí que pots impugnar aquest acte i de pas la norma generadora que seria el pla. Però ha de cometre una infracció legal. I això s'ha d'estudiar molt bé. No és suficient, sí. No ha fet el POM. A posteriori la llei canvia i llavors el POM contradiu la llei. Sí, però has de saber molt bé. Per què no ho vols? Quina raó hi ha? I si aquesta raó té suport jurídic, en alguna llei, en alguna norma i tal. Perquè si no, no és suficient l'objectivitat, l'interès general, i no sé què i tal, que tu penses que és el més correcte, el més idòmic que tu penses, no és suficient per reconèixer els tribunals. I aleshores s'ha d'haver-hi una base de contradicció jurídica del pla, del que diu el pla, en relació a una altra nota com un espai d'urbanisme o altres llibres. Bé, donem-ho per acabar.